Recuperar el format de les 24 hores de tenis taula que va fer el Bravium Teatre entre els 70 i els 80, però amb un plantejament més modern. D'aquesta manera ha nascut a la Setmana del Tenis Taula del Ganxets, entitat que enguany celebra 10 anys de vida i que ha organitzat un gran esdeveniment que farà de Reus una capital d'aquest esport entre el 24 de febrer i el 3 de març. Entre les 7 competicions i les 3 xerrades previstes, destaca el torneig del Parkinson, que ha tingut una gran rebuda. Ja que tenim un grup de persones que venen a practicar-ho diàriament al club, per què no mirem de fer un torneig i mirem també de donar a conèixer aquesta malaltia a la gent i que vegin que l'esport també ajuda a millorar o conviure amb la malaltia. Bé, arrel d'això ha sigut el torneig que el començàvem una mica més, potser no tan... no hi teníem tanta informació per poder-ho fer tirar endavant i en aquest moment jo diria que és l'èxit o el torneig que tindrà més presència. Més enllà d'aquest torneig, un dels altres punts importants de la setmana serà el partit d'exhibició que enfrontarà una selecció de jugadores sud-americanes contra les integrants del primer equip del Club Reusenc. Aquest divendres arrenca la Setmana del Tenis Taula amb la inauguració, un certamen que s'allargarà fins al diumenge 3 de març, moment en què acabarà l'esdeveniment amb el torneig de les famílies.